El panjabi és parlat per més de 100 milions de persones. El panjabi pakistanès es fa servir l'alfabet Chahmukhi, que vol dir la boca de reis, i en canvi que jo soc punjabi, però soc de l'Índia, faig servir l'escriptura Gurmukhi, que vol dir de boca de gurus. Les escriptures i les oracions del sikhisme estan en Gurmukhi. Per exemple, aquest llibre, tots els sikhs aprenen el Gurmukhi per poder llegir el Shabad del Guru. La situació de la llengua panjabi és diferent a l'Índia que al Pakistan. A l'Índia es fa servir tant com a escoles, com mitjans de comunicació, com a literatura, perquè és una llengua oficial. Però al Pakistan no és una llengua oficial, ja que encara que es parli molt, però la llengua oficial és urdu. सज्जन मेरे रंग ले, सज्जन मेरे रंग ले, जाए सुते जीरा, जाए सुते